Escriviu a la barra de navegació www.geniali.com. A la pantalla d'inici hi ha dues opcions, registrar-se o iniciar sessió en el cas que ja es disposi d'un compte. Una vegada oberta la sessió, podeu visualitzar al menú lateral esquerre, a l'opció de plantilles, diversos formats de plantilles preestablertes sobre jocs interactius, jocs de preguntes i respostes, infografies i vídeos, entre d'altres. Actualment, Geniali ofereix una versió gratuïta i una versió pro de pagament. En aquest cas, utilitzarem la versió gratuïta. Hi ha l'opció de crear un equip d'educació, que es pot compartir amb altres docents o alumnat, i tenir accés a plantilles pensades per a educació. Per fer-ho, cal anar al menú superior, a la part esquerra, clicar la icona de més i crear o unir-se a un equip. En el cas de crear un equip, caldrà posar-li un nom i una descripció. Una vegada creat l'equip, es pot convidar a altres persones seleccionant l'opció de convidar a l'equip que es troba a la part superior. En clicar aquest botó, caldrà afegir els correus electrònics i els rols que es vulguin assignar o obtenir l'enllaç i el codi d'invitació. En el cas que es vulgui accedir a un equip ja creat per un altre compte, caldrà anar a la icona de més, seleccionar l'opció d'unir-se a un equip i afegir el codi d'invitació que correspongui a l'equip. Per tal de crear un document, caldrà clicar al botó de crear un Geniali que es troba al menú lateral esquerre. Si se selecciona l'opció de crear des d'una plantilla, apareixen diverses plantilles predeterminades de diverses tipologies. En aquest cas, caldrà anar a infografies. A continuació, apareixen diverses plantilles predeterminades que es poden utilitzar. Els dissenys es poden filtrar perquè apareguin només els de la versió premium, només els de la versió gratuïta o tots. A més, hi ha plantilles en format vertical o horitzontal i es poden personalitzar al gust. Per crear una infografia interactiva des de zero, cal anar al menú principal, a crear un Geniali i a creació en blanc. Ara es pot escollir la mida que es vol que tingui la infografia, horitzontal, en forma quadrada, en format mòbil o en format infografia. Al menú lateral esquerre apareixen diversos botons que permeten afegir un text personalitzat, amb diverses tipologies i colors, o utilitzant algunes de les propostes que ofereix el programa. També permet afegir imatges, GIFs animats, o pujar des del dispositiu o al núvol les pròpies imatges. En el botó de recursos apareixen diversos elements gràfics, com ara icones, formes, connectors i il·lustracions. Tanmateix, en l'apartat d'elements interactius, hi ha l'opció d'afegir enllaços, etiquetes, finestres, botons i crear una àrea invisible per donar interactivitat a l'element que es desitgi. Geniali també ofereix l'opció de crear preguntes interactives i en la versió Premium hi ha l'opció de generar aquestes preguntes amb intel·ligència artificial. A l'apartat de Smart Blocks es poden afegir diagrames i mapes, entre altres opcions. També es pot inserir contingut propi des del dispositiu, des del núvol o a través d'un enllaç. I es poden pujar imatges, àudios, vídeos i altres opcions de proveïdors. Per tal de donar interactivitat als elements desitjats, cal que afegiu aquests al disseny. Cliqueu sobre l'element i seleccioneu la icona en forma de dit. Ara s'obre una finestra d'interactivitat. Es pot afegir una finestra des d'una plantilla o en blanc. Si previsualitzem, es pot veure que quan es clica l'element apareix. També hi ha l'opció d'afegir una etiqueta, que apareix en passar el cursor per sobre l'element. Com podeu veure, quan es passa el cursor per sobre l'element, apareix aquesta etiqueta. Si es desitja, també es pot afegir un àudio des del dispositiu o gravar-lo en el moment de la creació. Geniali permet també afegir animacions amb diversos efectes als elements que s'incorporin. Per previsualitzar el disseny, cal seleccionar l'icona de l'ull que apareix a la part superior de la pàgina. Una vegada heu editat i personalitzat la infografia, podeu canviar el nom del document per poder-lo identificar fàcilment. Per fer-ho, cal anar al menú superior esquerre, on posa Geniali sense títol, i afegir el nom que correspongui.
Genially només permet descarregar els dissenys creats en la versió Premium. En la versió gratuïta, únicament permet obtenir l'enllaç de presentació. Cal anar amb compte amb la protecció de dades, ja que l'arxiu queda públic. Per poder compartir l'enllaç del document, cal anar al menú superior dret, on apareix la icona de compartir, acceptar que quedi guardat en el repositori en obert del programa, clicar en el botó de llest i copiar l'enllaç.